No, no ho és, de to, ja, nen. Que si no ho era, dic... Doncs passa el petit. Vinga. Els més petits i petites de Vall d'Oreig han pogut assistir avui dia 11 de novembre a l'espectacle familiar de Titelles, la Jana i els tres ossos, a càrrec del Centre de Titelles de Lleida. Que bé, va dir el pare os. Avui he collit un bon grapat de rovellons. Bo que sí, i jo, va dir la mare osa, he collit un bon grapat de mores. Doncs jo, va dir el fill os. He collit un bon grapat de maduixes. Així m'agrada. Ens llevarem els dits. I contents com estaven, van continuar cap a casa seva cantant la cançó dels ossos del bosc. Que la coneixeu, la cançó dels ossos? No, doncs us l'ensenyem. La propera cita pels més petits de Vall d'Oreig serà el proper dia 24 de desembre amb l'espectacle familiar en Patufet. Patatxim, patatxam, són tres ossos del bosc. Vinga! Patatxim, patatxam, són tres ossos del bosc. Patatxim, patatxam, caminem sempre endavant. Som-hi! Patatxim, patatxam, caminem sempre endavant. Patatxim, patatxam, són tres ossos del bosc. Patatxim, patatxam, caminem sempre endavant.